La ciutat de Peníscola ha sigut el lloc triat per acollir la nou edició de la trobada de comares a la Comunitat Valenciana dos dies en què les especialistes han disfrutat dels tallers, les taules redones, però sobretot han aprofitat un temps i un espai per poder compartir les seues experiències. Organitzem una trobada cada dos anys i procurem que cada any siga una de, de les tres províncies. I el lema que tenim és acompanyar, cuidar, empoderar, vull dir, és un lema que fa referència a l'atenció centrada en la dona i en la seva família i el que les comares aportem a, a, a tot el cuidat de, de, de la salut de la dona. Una dona que ha canviat, que no és la mateixa que fa 50 anys i que no és ni tan sols qui era fa una dècada una dona amb moltes dones darrere. I un exemple, la identitat sexual i els casos de transgènere. Comparteixen moltes coses amb altres dones que no tenen sexe amb dones, però també tenen, tenen aspectes diferenciats. És important saber-ho, és important saber-ho perquè no ens ho hagin d'explicar, no? I, I sobretot estar obertes no, aquesta possibilitat que s'obre la porta i pot aparèixer qualsevol persona amb... Bueno, qualsevol diferència no, de, de, la immensa majoria. Però si sí, hi ha un tema que ha entrat en força en esta trobada és el de la violència de gènere. Mai no s'havia tractat abans amb les comares, però l'actualitat mana i les xifres que fan tremolar obliguen a fer-ho. El 22,7% de las embarazadas sufren violència de género. Estamos hablando d'una de, de cada cuatro. Eso se da porque una de les herramientas más eficaces del maltratador para Captar a, una, a su mujer es dejarla embarazada para que tenga muchas menos oportunidades de escapar. Está en una posición la matrona muy, muy buena, porque la confianza que se crea entre embarazada y matrona es un caldo de cultivo perfecto para que la ayudes a salir. Entonces, claro, pero tiene que estar la formación, tienes que es muy difícil de identificar y parece que estando embarazada ya das por hecho que todas las parejas son súper felices por ese momento y hay veces que ahí empieza el infierno. Y de un de estos casos, ¿cómo ha de actuar la comare? Haciéndole consciente de que, de que esos reproches y, eso, y esa negatividad en el embarazo no es lo que tiene que, tiene que esperar para su hijo y con ese vínculo de confianza derivar los profesionales que pueden hacerle salir de, de la violencia de género. Temes com l'arquitectura i el disseny idoni per ambientar el moment del part, tallers sobre el sol pèlvic o la contracepció i una injecció d'ànim també per al col·lectiu de comares fonamentals en totes les etapes de la dona. Empoderar a les dones i també a les, a les, a les comares, no? com a la capacitat que tenen de treball i les competències que tenen dins de tot el camp, des de l'adolescència o des de la joventut fins a la climateri. No? Vull dir també això n'hi ha que creure el seu no? I, i exercir. En dos anys, nova trobada amb nous temes i noves propostes amb la dona, com sempre, de protagonista.